Demanem el vot a tota la gent de Barcelona, de Girona, de Sant Vicenç dels Horts, de Sant Cugat del Vallès i de totes les poblacions de Catalunya, a la gent independentista, a la gent republicana, a la gent que creu que votar no només és necessari, és un dret, sinó que també és la solució a moltes de les coses que avui ens afecten. Aquella gent que defensa i que lluita cada dia els drets fonamentals, a tota aquella gent que en definitiva treballa cada dia per una societat millor, més inclusiva, més justa, més ètica i més solidària. A tota aquesta gent nosaltres ens adrecem i les instem a donar suport a les candidatures que avui representen millor que cap altra aquesta sensibilitat, les candidatures d'Esquerra Republicana. En aquestes eleccions ens hi juguem molt. En totes les eleccions ens hi juguem molt. Ens hi juguem tant que ens ho juguem gairebé tot. Totes les eleccions són imprescindibles perquè sempre que tenim l'oportunitat d'explicar-nos a la societat catalana, a les institucions espanyoles, a l'opinió pública internacional, a les institucions europees, són oportunitats que no hem de desaprofitar. I perquè tenim la voluntat de servir cada dia als interessos i a les necessitats de la gent, de tothom. El nostre projecte és un projecte per a tothom. És un projecte que té com a prioritat la feina, les escoles, les famílies. Un projecte que és un projecte republicà, que és un projecte independentista, perquè estem convençuts que si disposem de totes les eines, de totes les eines d'un estat, estarem en millors condicions de defensar els drets i les necessitats de cadascun dels ciutadans. I per això és molt important que no ens falti cap vot, que al país no li falti cap vot, que a la nostra societat no li falti cap vot, perquè tots els vots són imprescindibles per defensar de la millor manera possible en totes les institucions el projecte que nosaltres representem, un projecte de dignitat i un projecte d'esperança, un projecte republicà, un projecte que té el compromís de garantir i que els ciutadans de Catalunya puguin expressar sempre amb la màxima llibertat, que puguin expressar-se democràticament i que la seva voluntat sigui escoltada arreu del món. A Sant Vicenç dels Horts, si m'ho permeteu, perquè sabeu que jo sóc de Sant Vicenç dels Horts, i a Europa, en aquest cas, com a diputat al Parlament Europeu, al costat de la Diana Riba i de tots els companys que ens acompanyen en aquest projecte que és europeu i que és per cadascun dels nostres pobles, per cadascuna de les nostres ciutats, que és per cadascun dels nostres ciutadans i que és per tots els ciutadans d'Europa.